Hola a tothom i moltíssimes gràcies per ser aquí a la sala de Cluenda. Espero que ja hagi arribat totes les persones de les diferents sales. Crec que sí, que ja us heu anat connectant i ja esteu per aquí presents. Agrair-vos moltíssim la participació a la jornada. Esperem que hagueu pogut gaudir i sobretot hagueu pogut aprendre molt de tots els debats tan i tan interessants que s'han generat. Realment hem pogut anar passant per les diverses sales i, ostres, constatem que hi ha hagut debats molt intensos, molt interessants, molt significatius, amb moltes aportacions que segur que ajudaran a molts municipis, entitats i docents, entre altres, que han format part de la jornada d'avui. I crec que coincidim tots en pensar i dir que el que hem viscut avui és un fet únic, perquè hem treballat conjuntament un repte comú, que és l'estiu enriquit, però sobretot és el que fa únic és el com ho hem fet, no? És el fet de fer-ho conjuntament, de compartir, de valorar i de reconèixer tot allò que ja estem fent des de tots els municipis, des de tants municipis que esteu desenvolupant des de fa temps propostes d'estiu enriquit, i el fet de fer-ho conjuntament, de connectar entre nosaltres, crec que ho fa encara molt més especial i sobretot únic, com comentava abans. Jo personalment a la primera franja horària he estat a la sessió del repte d'estiu connectat i m'he quedat amb una petita idea o reflexió, no d'aquell repte, sinó de la jornada en general, i és que en el nostre cas defensem que l'estiu ha de ser també un estiu connectat entre tots els agents de la comunitat educativa, però crec que aquesta jornada ens fa veure que el nivell de connexió no només ha de ser entre els agents educatius del municipi, sinó entre tots els agents educatius que formem part d'aquest mateix repte i que anem alineats cap a aquest mateix camí. Per tant, la connexió en aquests dos sentits, a nivell d'entitats i agents educatius del municipi i fora d'aquest municipi amb tots nosaltres que avui ens hem connectat i que segur que seguirem connectant en aquest camí de l'estiu enriquit. I per seguir avançant en aquest camí conjunt, us ensenyo i us comento les properes passes que us mostrem i que us proposem seguir des del propi projecte. Tenim ja llançats a la pàgina web, que de fet us podeu inscriure ara mateix ja si voleu, dos webinars molt potents i molt interessants, un pel proper 18 de maig de 2021 a la tarda, de 6 a 7 de la tarda, on la Júlia Petit i l'Àlex Muñoz parlaran de com promoure un enfocament competencial a les activitats de lleure durant l'estiu, un webinar que segur que ajudarà moltíssim a entitats que duguin a terme o que desenvolupin activitats de lleure durant l'estiu. I també ja tenim pactat el 8 de juny un webinar on participaran l'Àngels Cadena i la Núria Sabater, que també han format part d'aquesta jornada, on parlaran sobre quin és el rol dels centres educatius en les activitats d'estiu, sobretot enfocat més a la part de prescripció d'aquestes activitats. A més, tenim, com ja sabeu, ja vam compartir anteriorment a la primera jornada, tenim 3 guies d'estiu enriquit. Una primera d'Avancem cap a un estiu enriquit, que ens presenta tot un seguit d'eixos, de reptes, de mesures i estratègies per intentar fomentar canvis en els municipis per apropar-nos a aquest estiu. Tenim un segon document d'experiències inspiradores locals que ens mostren tot allò que ja esteu fent des de diferents municipis, tots aquells casos que, com deia, ens inspiren i ens donen idees de per on poder seguir avançant. I, per últim, un altre document de com millorar la qualitat de les activitats del fora escola, que, sens dubte, també ens dona eines de suport i autoavaluació per a entitats de lleure educatiu. Teniu aquí uns codis QR que podeu, si voleu, escanejar-los un moment i accedireu directament a les guies, en aquests materials, i si no, també sabeu que els teniu penjats a la web d'Estiu Enriquit. A més de tot aquest material, sabeu que també a la web tenim aquest formulari de contacte on us animem que es poseu en contacte amb nosaltres, sobretot per mostrar, per compartir-nos, per dir-nos, per informar-nos que esteu impulsant propostes d'accions d'estiu enriquit als vostres municipis. Sabem que molts municipis ja ho esteu fent, però ens agradaria encara més conèixer totes aquelles que ho feu i, per tant, crec que és interessant que ho puguem visibilitzar. Per tant, us encoratgem també a contactar en aquest sentit amb nosaltres. També hem creat i hem dissenyat tot un kit de comunicació d'estiu enriquit, on hi trobareu diferents logos, diferents plantilles, diferents imatges, recursos gràfics que d'alguna manera us permetran poder compartir i poder fer difusió de tot allò que feu vosaltres a l'estiu i que tingui relació
amb el projecte d'Estiu Enriquit. És un kit de comunicació en obert que podeu entrar, us podeu descarregar els materials, els podeu fer servir i per tant, d'alguna manera, com deia, compartir allò que fem conjuntament. Tot això que us he comentat ara ja sabeu, i us acabo de dir que està recollit també a la web d'Estiu Enriquit, estiuenriquit.360.cat. També teniu aquí aquest codi QR que hi podreu accedir directament. I a més, en aquesta web hi trobareu, a part de tot això que us he comentat, altres materials, com per exemple articles de persones també referents i coneixedores de la proposta d'Estiu Enriquit, que ens poden també donar més informació i més coneixement sobre temes molt interessants. També tenim diferents materials que hem anat localitzant i situant a la pàgina web perquè els pugueu consultar, perquè els pugueu descarregar, perquè els pugueu testejar d'alguna manera i implementar canvis en els vostres municipis. I per últim també tenim una playlist d'Estiu Enriquit, una playlist de Spotify que esperem que d'alguna manera la pugueu descarregar, pugueu seguir-la i pugueu posar-la tant al llarg de l'estiu amb les entitats de lleure com vosaltres mateixos, els ajuntaments o en altres ocasions que creieu considerable i que ajudaran sens dubte a animar i encara més les activitats que fem durant l'estiu. Per part meva, res més, tornar-vos a agrair moltíssim la vostra participació a la jornada d'avui. Crec que, com comentava abans, és un fet molt interessant el fet que puguem participar de forma conjunta, que puguem compartir tot allò que ja fem, dubtes, però alhora també solucions i propostes que tenim des dels diferents municipis i, per tant, us animo també, us animem també des d'Estiu Enriquit i des d'Educació 360 a seguir avançant plegats cap a aquest camí d'Estiu Enriquit amb aquestes accions que us hem comentat. Gràcies per ser-hi, gràcies per formar-ne part i seguim. Que tingueu un bon dia.